I doncs ara que estàvem parlant d'això del teu aniversari de casament, et volia fer una pregunta molt íntima. La teva dona crida quan feu l'amor? Que si crida? I tant que crida! La sento des de baix al bar. I la teva? Crida quan feu l'amor? No, quan fem l'amor no, però quan hem acabat i m'aixugum les cortines, fa un cridar, mare meva, com crida, escolta'm. I tu tens el costum de parlar amb la teva dona quan fas l'amor? Home, si tinc un telèfon a prop, doncs sí, la truco. I tu amb la teva dona creus que ella està... Quan esteu al llit, notes passió o què? Home, l'altre dia li vaig dir, estàvem allà al llit i li vaig dir, tu estàs amb mi per amor o per interès? I em va dir, per amor. I jo li vaig dir, doncs posi una mica més d'interès, nena. I una cosa, que ara que fas els 25 anys de casar, que li ets regalat a la teva dona? Doncs mira, com que té una germana que viu a Austràlia, li he regalat el bitllet per anar a Austràlia. Ostres, que bé, no, tio? Però si ara ja li has regalat això, quan faci 50 anys de casats, què li regalaràs? Llavors li regalaré el bitllet per tornar d'Austràlia.